Bueno, xiquets, això has començat la faja de les flores, Valle d'Ordesa. Ja bé, i això ja s'ha començat. Ja estem iniciant la senda. If you understand or if you don't, if you believe or if you doubt, there's a universal justice. Una ombria The eyes of truth espectacular. are always watching you. Ja en un minut ja es comença a faltar l'aire. Perquè lo de sempre, pujar costa molt. Hem acabat de dinar, i ara ja anem a iniciar la segona marxa fins a arribar a on tenim que parar a dormir. Hem tingut que decidir si anar per un lloc o per un altre i com l'oratge està ficant-se molt malament, hem decidit anar per el llarg però fàcil. Estan ahí parats. Tengo que parar a llevar els palos perquè ara anem a pujar i els palos és una incomoditat. Anem a pujar per acá dalt. Hem d'anar mirant a veure on fiquen els peus. On se fiqui el peu perquè ens podem esbarar. Bueno, doncs això, la decisió ha sigut clavijas faldeta, les clavijas un poc més complicat, l'oratge està mal, anem carregats i hem decidit la fajeta, que és un poquet, és dur, és un poc més llarg, però és més segur. La faja, això és la fajeta, perquè és més estretivo. Tinc que ara passar per ell. En principi és prou segur, però anem sempre amb cuidado. Aquest és el camí que hem passat. Ara estan dient que no saben com està. Aquesta és la vista circular.
Doncs el camí va per allà dalt, per al costat de l'aigua, pel riuet. No ho tenim molt clar per on pugem. Quico sí que ha pujat. Quico sí que ha pujat, però està... allà està el camí. Ximo no ho té clar. Ximo no ho té clar. Estem buscant, ajudant a Paco. Però Paco pot a soles. Quina foto n'hi ha així? I seguim així, estretet. Bueno, t'hem contat un xiste sobre caure o no caure i hem decidit que no anem a caure. Simplement anem a riure-mos i... Ahir és on estàvem dinant fa un momentet, i ara ja hem fet tot el recorrido este. Hem pujat, hem pujat, hem pujat. Hem pujat i ja hem fet el caminet que heu estat mirant. I anem a començar a pujar cara per dalt. No sé hasta on, però dalt de tot tenim que anar. Bueno, nos han quedado yo y Paco un poquet recessats així darrere. Res? Sí, un poquet. Endavant i ara els agarrarem. Estem allà davant perquè això està molt empinat. Deixeu-se. Perquè la complicació que hem d'anar pujant escalons però buscant sempre on se fica el peu. Ja veu que ahir davant n'hi ha algo per poder caminar bé. Ja portem 3 quarts d'hora pujant i pujant i pujant. Això no és pujar, això és escalar. Paco s'està mirant les pulsacions, que diu que em porta 152, que per ell diu que són moltes. I és que la veritat que està seguint dur, però molt bonico. Està molt bonico. És una xicoteta circular perquè vegeu el paisatge de per ací per on estic rodant per on hem pujat. I ahir però qualsevol dels llocs ixos que n'hi ha ahí davant és on anem a fer el campament per dormir. Veurem. Un dels puestos candidatos que han vist més bo és aquell d'allà. Ara ho parlarem. Farem el consens amb tot el grup este perquè està així ara, estan cansats, ja estan molt majors, ja estan queixant-se que ahir no podrem dormir, però en fi, ens anem a pujar antes de que se fiqui a ploure més, que està xispejant, i a veure si per almenys allí si plou no ens banyem. Ja estem arribant, ens queda molt poc aigua.
Està allà dalt. Està ahí. Ahí hi ha una senda que és la Faja de les Flores. La Faja es veu que és un camí com el que han passat antes a Estretet, que va entre les muntanyes. Però és un poc més gran, i entonces és on buscarem un puesto per dormir, perquè està cobert per la muntanya. Vale, estan quidrant, perquè ara ja on anem. Hola, anem. Bueno, ara ja mos quedam un poquet. Vegeu, les pujadetes no tenen importància, estem cansats. Entonces, però ja res. Jo calculo alt. És on anem a muntar el campament. Són les 5:30. Veurem fins a les 8 sopar, a les 8:30 a dormir i demà, quan ens alcem, el tall. Bueno, estem un poc cansats perquè portem molt de pes, però ja estem arribant. Ara ja, fixeu-se, en la senda, la senda ixa és la Faja de les Flores. I ara, en teoria, és on tenim que buscar un reseset per ell, no sé on, per poder dormir. No sé per on anirem ahir. Però és per on tenim que anar. I buscar jo per dormir. I ahir és tot el que han fet antes. Estem ahí baix. No m'arrimem més perquè fa pavor. Però no fa falta que vos diga lo bonico que és això. Bueno, ja estem arribant. Això ja és la Faja de les Flores. Pareix que és que en primavera n'hi ha moltes flors i es diu així. Ara sí, doncs buscarem un puesto al cobert per poder dormir. Mira, pareix que ahí n'hi ha un, que és el que estava jo indicant antes, des de baix. Ara ho veurem. Bueno, així pareix que és on volem quedar-nos. N'hi ha un poquet d'aigua, n'hi ha una gotereta de... Muy chicotet, no n'hi ha un gran puesto para dormir. Però en un principi és un bon puesto. Fijeu-se que para dormir, pues... Si voleu fer un poquet davant, crec que ficava 300 metres, ja són 3 metres. Ah, sí, clar, que si tots 6 metres, pues no és, tio. Ara, pues, Però és que la foto era sola, pues ara anem a seguir a buscar un altre, perquè este pareix que se queda xicotet. És que damunt voleu triar? Tamany i tot? Té una gotera al mig. Vale. Però sí que cal. Pues bueno, anem a buscar l'altre. Així no és que està plovent, sinó són les goteres. Tenim que afanyar. Veus, així el camí se fa un poc més estretet. Hi ha puestos que és més estretet, hi ha puestos que és més ample. Ara pareix que està davant el segon lloc que havíem vist antes. Hem vingut avant a veure si podíem trobar un altre puesto per dormir, però hem decidit que anem a quedar-nos en el d'antes, perquè està molt lluny i no tenim moltes ganes d'anar i tornar. I és la ruta que tenim que fer demà, 4 quilòmetres, la Faja de les Flores. Espectacular. I la veritat és que causa un poquet de respecte. Causa respecte. I ara anem a tornar arrere. Anem a tornar arrere.
estem tornant darrere. Fixeu-se la senda per on va. En apariència fa més por de lo que és, però el que ja és. I ara ja darrere, si no anem a dormir. Ja heu vist el campament, ara us el torno a ensenyar. Muntarem el campament i ja està. Ja no hi ha otra. Ja estem així ara muntant el campament, ens estem canviant i ficant un poquet d'essences calents, perquè estem molt gelats, i ara pues, així farà una temperatura com a de 15 graus. Calcula que esta nit baixarà i ja està. Bueno, i així és on dormirem i ja està. I la vista que anem a tindre esta nit és fosca, però tenim això. I ja està. No es pulses ahí, que... Bueno, ja estem instal·lats. Ja tenim el campament muntat. Ara, antes de sopar, anem a descansar un ratet. Bueno, i pues, això, ens ha tocat una gota que li donarà per el sac a Paco i algo a mi. I molt bé, però a part de que fa fresqueta, tot el demés molt bé. Anem a espaier perquè així cauríem. Ix és meu, agarreu-lo. I ja està, és que la goteta, doncs anem a veure si fiquem un got i ahí va la goteta. Avui del matí estem així desmuntant i ha sigut una nit doncs, molt bona, a part del mal d'esquena per dormir en terra i la gelor. Que encara estem preguntant-nos això de qui ha sigut l'invent de vindre així quan n'hi ha hotels, perquè, macho, això... Ara el que fa és un fred que pela, les mans gelades. La vista espectacular. Ara anem a prendre-nos el xòleg, el suc. Bueno, són les 8:35 i hem iniciat ja la marxa. Ara ens queden 4 quilòmetres per la senda esta, que és la que deixareu ahir. A veure què tal va avui. 25 quilòmetres de ruta. Bueno, això crec que ho gravarem ahir. Pues no sé. I esta és la ruta que anem a seguir. Causa respecte, però és prou segura. Com sempre, vaig a seguir per agarrar-los. Fa molt de fred. Està venint Paco i bien bé. Bueno, i ara se veu per on han vingut. Estan els cotxes. La pradera on es comença el Valle d'Ordesa. La Cola de Caballo, que és el Valle d'Ordesa, està per allà. I així ara estem en una vista espectacular. Espectacular, està fent un xispitxant. Bueno, seguim caminant. Està caiguent un au i neu i ahir pues, és el que ens diu l'oratge, la temperatura que està fent. Alguns es diuen fresqueta, altres diuen fred. Ahí n'hi ha un grup de gent davant que estan vinguent, que estan fent al revés. Ens creuarem en ells. Hi ha molta gent en este món que no està molt bé. Bueno, està fent molt de vent. Avui hi ha neu que ens està pegant a la cara i ens està fent molt de mal. I el vent és molt gelat. Si hi ha altra cosa, tenim que continuar. Este tram és més tranquil·let, però la
L'ulla neu i el vent. Paisatge. No es pot apreciar. Està seguix a ulla neu, molt de fred, i anem a seguir. Ara veiem allà on va parar aquest camí, perquè no tenim molt clar. Perquè clar, s'ha igualat tot. Segueix l'ulla neu com normal, com pega la cara. Hi ha un barranc que vols menjar però no s'hi veu. Veig que el sol ho vega així, però no és. Lo que seguís caient un poquet d'aigua, menys xelà, menys vent, i nosaltres continuem. Anem a seguir. Un poquet d'aigua xel. Bueno, portem 2 hores i mitja, mos queda hasta Goriz, el refugi on en teoria pararem a dinar. Era primer, almorzar tenim que parar antes, però com està plovent, mig nevant, fa molt de fred i tenim que anar allí. Ara ha canviat un poquet el paisatge i després ja de Goriz, que mos queden un parell d'horetes, ja mos en queden 5 hasta baix. Està el cotxe. Paco és l'últim. Està fent-se molt dur. Avui neu. Estem mirant ara per comprovar el camí, perquè en teoria hem que pujar per ahí. Allà està la fita, com us ho indica. El refugi de Goriz. Ahí és on anem a parar ara, anem a dinar, a almorzar, i ja després decidirem per on baixem, perquè la ruta ha sigut un poc més dura de lo que mos pensàvem. Vinga, mos queda un rato, així que hem de tirar. Mos queda un rato perquè estem a Siral i hem de baixar. Us direu alguna cosa, suponc que sí. Hem almorzat-dinat en Goriz i hem decidit ja la baixada, que volíem fer una baixada però se mos... Plan B. Plan B, perquè estan tots derrotats, són flogueixangos. Tots no. I ja hem decidit, pues, en vez de fer la ruta de los cazadores, farem el Valle d'Ordesa, el normal, el de tota la vida, i ja està. Però la veritat és que este matí ha sigut molt, molt dura i no mos apeteixarà més canya. No ha sigut molt dura. Ha sigut l'altre. Ha sigut l'altre. No, bé, està molt bé. És que Enrique avui estava molt tocant, no ha almorzat molt, a nit no va sopar quasi. 2 botelles de vi, mos paparem. 2 botelles de vi entre 4. I mitja horeta, 3/4. Pagar el calor per entrar al calor. No és que hem estat tota la nit ahí xerrant. Sí, Enrique, on estaves? Home, No sé, esta vez no és. I si fuem el nas, tio. Fes la cara que fas. Ostres, jo estic molt divertit. Jo tinc menys moño que tu, I tio, jo si no puc anar per ahí. Pots dir alguna cosa si vols. Anem a fer d'això i ja està. Ara ja hem decidit per acabar això sí. Bueno, iniciem ja la marxa. I ja anem a fer l'última etapa. El cotxe i a Torla a sopar. Bueno, anem a començar a baixar ja ara. Baixar baix. Que això ja és el Valle d'Ordesa. La cola de caballo, calcule que el tindrem així a la dreta, ahí.
perquè no se veu, està ahí baix, però no se veu. Ja. Clavija, Feixines, vaya la clavija, ja no diuen res més. Continua diu la feta, sí, podem baixar per allí. Per lo facilet, vamos, que voleu pujar per lo facilet. Perquè sí que és de veres que esteu morts. Ahí baix on anem. Ahí es comença o acaba el Valle d'Ordesa, que a la dreta està la Cola de Caballo. No sé si es veu la senda, que hi ha uns xics. Per ahí tenim que baixar. Per ahí la senda eixa que n'hi ha ahí. Estos de la quadrilla ja van davant. Bueno, ahí está la famosa Cola de Caballo. Tots els turistes mirant-la. Molt bonica, ara n'hi ha un poc menys d'aigua. I nosaltres pues, encara ens queda baixar, perquè estem així dalt. Estem així. Estos ja se n'han anat, estan esperant-se. Ahí estan. I ara hem de seguir. La famosa Cola de Caballo. Així se n'arriba al parc al final. Nosaltres ja estem quasi baix. Bueno, estem no, ells ja estan. Ells ja estan allà baix. I ara el camí que gasten tots els turistes. Això és espectacular. La senda de baixar, així sí que n'hi ha més gent, perquè és un poquet més turístic. N'hi ha uns colors que no sé si veuran en el vídeo, però són molt bonics. Uno veient, l'altre guardant-se la càmera. I el vent. Bueno, ja hem arribat. Ja estem en la pradera, on tenim el cotxe. El dia han sigut 24 quilòmetres. Ara són les 5 en punt. I pues, prou complet. Han tingut molt de dolor, però el dolor és el que aquesta gent vol, perquè no estan bé. I com no estan bé, pues, és així. Allà dalt estem, allà dalt. Allà dalt? Què te pareix? Que borrera? Bueno, i ara sí, anem a buscar el cotxe i ja s'ha acabat tot.